llibres viuen dins un castell, grossos o prims, més nous o més vells. La biblioteca és un castell. Històries, històries de tots colors, pàgines i pàgines de tot el món. La biblioteca és un castell. Hola, me dic Pol i tinc 6 anys. Ai, 7. I avui he portat un llibre que es titula Els tres ossos. Aquí están los tres osos. I quan havien marxat, venia una nena a la seva casa i va mirar pel forat, ja, i després va entrar i va trobar una cadira i una sopa i se la va menjar. I com era la cadira petita, se va trencar. Dia, dia. Després, tinc son, va dir la Guinxols d'Or. Va anar al llit petit i es va quedar dormida. Està aquí, en un muñeco que va trobar. I com van arribar els tres ossos, la sopa dia al petit, se l'havia menjat la Guinxols d'Or. Després van veure la cadira, després van veure, dia, mireu, perquè estava dormint la Guinxols d'Or. No la coneixien. I aquí dia. Qui és dia, Guinxols d'Or? I després, va perdre una sabata i va mirar per la porta i s'ha acabat el llibre. Adeu! Els llibres